Hola, bon dia. Jo em dic Paquita. Hola, bon dia. Jo soc Francisco. Som propietaris del taller de reparació Francisco Morales, planxa i pintura. Reparem la planxa, fem pintura i... També netegem el fars. Brillantem, fem una capa de barniz per protegir-lo i que quedin bé. Tenim coixa de cortesia, gratuïtament. Esperem que vingueu i sabeu aquí podeu parlar català, que us atendrem perfectament i així ens practiquem tots. Vosaltres, vosaltres.